Una de cada dues persones té diabetis i no ho sap. Per detectar aquests malalts no diagnosticats, el Servei d'Endocrinologia de l'Hospital Universitari Mutu a Terrassa ha instal·lat en el Dia Mundial de la Diabetis una parada a l'entrada de les consultes per fer proves gratuïtes del nivell de glucosa a la sang. A banda de difondre bons hàbits alimentaris per a la prevenció de la diabetis, l'objectiu del Dia Mundial és fer visible l'existència de la malaltia i detectar totes aquelles persones que la pateixen però que encara no han estat diagnosticades. D'entrada hi ha diferents tipus de diabetis. La més coneguda és la diabetes tipus 2, que és aquesta que a vegades no ens adonem que la tenim fins que hi ha una complicació. I en altres tipus de diabetis, com tenim la diabetes tipus 1 o la diabetes tipus 2, el tractament base és la insulina. Un dels lemes del Dia Mundial de la Diabetis és educar perquè aquestes persones puguin tenir cura de forma autònoma de la seva malaltia. Es calcula que durant aquest dimarts un centenar de persones es faran la prova de glucosa. Pues bien, me han dicho que bien, que está todo bien y vamos, que me ha salido la prueba muy bien. Nos han dicho que estamos muy bien, que podemos continuar nuestra vida normalmente porque ha salido perfecta y estamos contentas. He tret 111 i res, superbé. Bueno, m'han dit que tot bé, així que jo mai he tingut problemes tampoc no de sucre ni res, llavors, tot bé. Sota el lema Educar per protegir el futur es vol recomanar un estil de vida saludable, sense addiccions, amb més esport i un consum més alt de fruita i verdures enfront dels menjars processats. Mutu a Terrassa també ha organitzat una taula rodona amb experts per parlar de la diabetis, del tractament i de la prevenció. I des del Servei d'Educació Terapèutica en Diabetis, un taller d'alimentació sana i equilibrada.